Un joc de punteria. Es tracta d'agafar un nino, jo agafo el ratatouille, que tingui algun lloc per on agafar, que no sigui massa llarg, perquè si no no us anirà bé. Llavors s'ha d'agafar el nino, el poses a prop del taulell o qualsevol altra cosa que tingui cercles o franges i li fiques puntuació. Jo he ficat 10, 35, 50 i 25, però podeu ficar qualsevol altra cosa. Llavors, les vares has d'estar bastant recte i costa i tens 3 tirs. Un cop els acabes, se'ls suma. Després un company teu ho fa i millor puntuació guanya. Primer de tot t'ensenyo tots els colors que hi ha. Mira, hi ha el verd, el taronja, el vermell i el groc. I cada un dels colors porta un resultat. Com per exemple el vermell dona 5, el groc dona menys 10 i el verd dona per 2. El resultat que tens entre total de tots del número que tens ho multipliques per 2. I el taronja dividit entre 2. Com per exemple, si tens 10, un 5. Es torna un 5. Així que llencem una pilota petita i a veure què ens toca. Ens ha tocat el verd. El verd era per 2, no? Doncs 0 per 2 és igual a 0. Quina mala sort. Una altra vegada sense mirar. A veure. El verd una altra vegada. Una altra vegada. Espera que no. El vermell 5. Canasta que fue. Pepe, un cartó y una ampolla. Primer necessitem un cartó. L'he retallat en un quadrat. Després, amb pinzell de color taronja, he pintat els costats i després he fet un quadrilàter al mig. Després, l'ampolla l'he recortat al mig i he cortat la part de baix. Després, amb el periòdic, he tapat aquí a baix i també aquí a baix. També he posat una miqueta de gel perquè s'aguanti i també he posat gel.
Aquest joc es diu Memory. En aquest cas és un memory de jocs i consisteix en acumular el màxim de parelles possibles. Les targetes es posen boca avall